dia de tardor i com podeu veure estem en un interior perquè avui per la pluja no hem pogut actuar al carrer Blai i ara passarem a fer un 4 de 7 on faré d'agulla. La riera, la que fes tot, perquè em tocava la mirada i ja. La mirada de què? L'anava a fer el 4 amb agulla, però fem el 4 al final. Ja. La primera tarada. Vinga, gent! D'acord, ara toca tirar endavant. Seguir treballant per la colla, tirar amb una així. Vinga, va! Va! Contra fora ens agafem! Primeres ens agafem! Hola, agulles. Regles de tocar! Passa! Agulles preparades! Agulles dins! Falta una crossa a l'esquerra del Mario, Toni. Ari Peiró, Sisplau. Està Pili i aquí tenim Sara, no? Tens la Clara? Ai, la Crosses dins! Primers laterals! Primers vents! Segons laterals! Segons vents! Resta la pinya! Em falta una mica de pic per darrere. Què passa? No notes que jo tinc més pic que el de la teva... El de Manuel? Esquerra, Mau. Al tanto, Héctor. Esquerra, Mau? Compte, Iburo. Va, gent, que portem el capo, no la caguem, eh? Vale, esquerra al coll. Esquerra al coll. Esquerra al coll. Demà aquesta? Demà, un moment. Bé, Mau? Sí. Bé, Dan. Roc, menys. Tu aquí ves, aquests. Vale, vigila, puja amb els peus del Dan. Sí. Suau encara, que no tenim el Castilla. Va. Vinga, va, Vinga, començarà a pujar. Dreta una mica, suquets. Will, ajuda aquí una mica. Suau, Suau. Vale. No et tiris endavant, Manuel. Quartes, pluja. Bé, el Dan està aquí bé. Va, seguim així. Menys primera, sisplau. Menys, Ferran, menys. Deixa'l seure, deixa'l seure. I menys pulsar. Menys puja. Pau, vale? Aquí, va. Va, quartes col·locades. Dosos a l'alçada de terços. Dosos a quartes. Va, està bé, va. Compte que ve capat una mica, Roc. Ferran, un palet. Ferran, un palet. Uau, Ferran. Que deixa-la anar. Roc, d'aquí no passa, vale? Està bé aquí, però d'aquí no passa. Menys. Jo crec que menys Roc. Menys. Menys. Mort, també. Més, molt. Tenim dos col·locats, va. Entra l'aputxador. Bé, Mau? Sí, bé. Aputxador col·locat. Vinga, tenim l'acotxador. Va, que està paradet, va. Vinga, puja l'enxaneta sobre quartes. Vinga, molt maco, colla? Va, que tenim l'aleta ja. Vinga, l'aleta. Va, aleta, comencem a baixar, va. Vinga, sortida. Un pel esquerra més, sisplau. Un pèl aquí, Roc, ja, suau, nois? Vinga, tenim la sortida de l'enxaneta. Aquí tenim bé el Dan. Vinga, enxaneta fora, agotxador fora, surten dosos. Bé, el tenim clavat aquí, el Dan. Va. Sí, recol·locar peus. Deixa'l venir enrere. Vale, quartes fora. Més
amb agulla, però està parat, Concentració aquí baix, perfecte, pinya, bona feina, va. Molt bé, nois, molt bé. No, s'havia de fer l'agulla, però com s'han fet mal al Xavi i al Melo, hem tingut que fer canvis i hem fet el 4 per seguretat. Bé aquí baix, nois, la veritat. Després, ara veurem, suposo. Molt bé, tio. Gràcies. T'estava demanant que no li fessis res, que no li donessis res, que ell ja podia sol. Ja ho sé. Ja.